En el ple del mes d'abril de 2021 vam presentar una moció per refermar el compromís amb el reglament per l'ús de la llengua catalana a l'Ajuntament de Cornellà de Llobregat i per fomentar la millora del coneixement del català. Aquesta moció no va ser aprovada i va tenir els vots en contra del PSC. Es va dir, entre altres qüestions, que no era necessària, tot i les mancances constatables que vam exposar i la necessitat evident de millora en aquest àmbit. Recentment, el secretari de Política Lingüística i president del Consorci per la Normalització Lingüística i el president de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques han signat un conveni de coordinació per millorar la qualitat lingüística i comunicativa del personal de l'administració de municipis, comarques i altres ens locals associats. Els dos ens estableixen un marc de col·laboració per oferir cursos de català adreçat al personal del món local. Aquest marc de col·laboració evidencia una necessitat que el nostre grup municipal fa temps que demana que s'abordi. Per tant, tot i haver votat en contra de la nostra moció, si encara no s'ha fet, preguem que l'Ajuntament ofereixi l'oferta formativa que es deriva d'aquest marc de col·laboració al personal del consistori, tenint en compte també els processos d'estabilització que s'han iniciat. I el següent prec. S'ha instal·lat una pilona automàtica al carrer Lluís Domènech i Montaner amb el carrer Joan Fernández. No s'ha informat ni als veïns i veïnes de la zona ni del perquè d'aquesta ni del seu funcionament. I a més, aquesta instal·lació ha provocat que diversos vehicles circulin en contradirecció en determinats moments del dia i especialment de la nit pel carrer Joan Fernández. Preguem es senyalitzi degudament aquesta pilona amb els horaris i funcionament, així com que s'informi del perquè als veïns i veïnes d'aquesta zona. Gràcies. Prenem nota, però és que això no funciona. No funciona, què informarem que no funciona? S'estan fent obres i quan funcioni, que això serà per d'aquí uns mesos, ja s'informarà, no tingueu pressa. Per tant, qui tiri enrere i si li enganxa la Guàrdia Urbana serà perquè està fent una mala praxis en la seva circulació, perquè això no funciona. Molt bé, passem a les preguntes. A la Junta de Govern Local del passat 18 de novembre del 22 es va aprovar l'addenda de modificació del conveni de col·laboració subscrit entre el Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Cornellà per l'ampliació del servei d'atenció precoç, CDIAP, en 500 hores anuals, una mitja jornada d'un professional. A hores d'ara no ens consta que s'hagi fet aquesta contractació, així com sabem que en aquests moments hi ha professionals de servei que estan de baixa que encara no s'han cobert. Quan està prevista la contractació d'aquesta vacant i quan es preveu que les baixes es puguin suplir per tal d'assegurar el correcte funcionament del servei d'atenció precoç a la ciutat? Segona pregunta, el 30 de març del 2017 es va aprovar una moció conjunta per garantir el dret de l'empadronament a Cornellà. Arran d'aquesta moció es va fer un protocol d'empadronament que donava l'opció a les persones sense domicili fix a poder empadronar-se en un domicili fictici, que actualment és la seu central dels serveis socials a Can Mercader, i d'aquesta manera poder disposar de drets fonamentals com l'escolarització, l'accés a la sanitat i els serveis socials. Des de llavors han estat diverses les reclamacions tant del nostre partit com de Cornellà Sense Fronteres perquè no s'estava fent efectiu aquest dret. Aquesta situació irregular segueix vigent al nostre municipi i les persones que demanen cita per empadronar-se sense domicili fix no aconsegueixen empadronar-se. I d'exemples n'hi ha diversos. Entre les persones a les quals s'ha negat l'empadronament, una persona va presentar com a prova haver estat empadronat fa un temps i que va ser desempadronat per demanda del llogater. Hi ha persones que són usuàries dels serveis socials i també se'ls denega la sol·licitud. Solucionar aquesta situació irregular de vulneració de drets al nostre Ajuntament és clau per la integració que tant exigeixen les institucions a les persones nouvingudes. Sense empadronament no es pot accedir a la regularització de la situació administrativa dels sense papers. Preguntem quants casos d'empadronament sense domicili fix ha denegat l'Ajuntament i per què i quin procediment es pensa establir per donar compliment a aquest dret? Gràcies.